Hola, bon dia. Joan l'Héritier estima al mercat de Perpinyà en directe per parlar de la fira indígena, doncs és el quart, és el segon flash indígena en català. Bon dia, Nicolás. Sí, el segon flash indígena en català. Doncs ens apropem a poc a poc d'aquesta fira, que tindrà lloc, ho recordo, el 30 d'abril o el 1 de maig. Us puc dir que és, us puc tornar a dir que es diu Fira de Vins Naturals de les Catalunyes i d'Occitània. Us puc dir també que apropem els 85 productors. Actualment estem a 82. Encara avui hem rebut l'inscripció d'un noi que es diu Francesc Frisac, que és de Terra Alta, és l'últim inscrit, s'ha inscrit avui a les 9. Doncs ens apropem a poc a poc del número que probablement estarà entre 85 i 89 productors de vins. Hi haurà també productors de llegums, de carn, de moltes coses, d'oli, fins i tot hi haurà potser ostres. Doncs, a poc avancem cap a l'organització i hem tingut el cartell que puc mostrar, el cartell de la fira. Estarà en totes formes de comunicació. A veure, cal treure aquest missatge que amaga el cartell. Vet aquí. Tu pots filmar el cartell, veus? Sí, sí. És la naixença de Venus, un quadre molt famós que es troba a Firenze, que és del Botticelli. Sí. L'han recuperat una mica, aquest quadre. I doncs, vol dir que és al mateix moment una novetat, la naixença, i alguna cosa bella, és a dir, Venus, amb l'ampolla a la mà. No sé si has fet una mica, ets apropat de la copa que és a la mà de la Venus. Bé, doncs, el 30 d'abril, 1 de maig, anem cap en aquesta fira de vins naturals i la novetat és que tindrem la projecció de la pel·lícula Fermentaciones Espontànies. És una pel·lícula que ha estat feta per una noia catalana que es diu Clara Isamat i la projecció es farà al cinema Castillet el 1 de maig, el dilluns, a les 7 de la tarda, amb la Clara Isamat i amb subtítols en francès. Doncs la gent que podrà veure ho sentirà algunes paraules en català, unes altres en castellà i el tot subtitulat en francès. I és la primera vegada que es pot veure a fora de l'estat francès. Vet aquí, a fora de l'estat espanyol. Vet aquí les novetats i ens trobem la setmana que ve amb el Flash Indigens número 3. Recordo al final del Flash, com sempre, que un altre vi és possible.